Tornem a travessar l'Ocènia i anem al Maestrat, el grup de danses de la Jana, al qual rebem en esta jota. De la Jana mos ballaran la dansa de la Jana, que és molt antiga, data de finals del 17 o principis del 18, i és un ball que té, veureu, moltes variacions i moltes figures. I després mos ballaran el ball pla de Sant Mateu, que és una dansa que en aquell poble del Maestrat s'ha transmès des de temps immemorials de pares a fills. Per tant, la dansa de la Jana en primer lloc i el ball pla de Sant Mateu després. Thank you.
Comarca Germana, que tenim aquí al costat.